Aquest any 2017, el Consorci d'Educació de Barcelona ha basat la seva presència al Saló de l'Ensenyament en mostrar l'oferta de formació professional que es fan als centres de la ciutat. L'objectiu ha estat donar a conèixer què es fa als estudis de formació professional, com es treballa i com aquesta pot ser una oferta atractiva i de futur. L'oferta educativa s'ha presentat en 3 estands diferents, un que ha centrat tota la seva activitat en la formació professional, un altre que ha mostrat l'oferta educativa dels ensenyaments artístics i un tercer dedicats als ensenyaments de les escoles d'idiomes de Barcelona. Aquest plantejament ha estat innovador. Per primera vegada, el Consorci ha incorporat en el seu estand la presència activa de quasi 300 alumnes, 45 professors i professores que han desplegat més de 60 activitats, totes referides als diferents cicles formatius, des de la presència d'una embarcació, de robots, rellotgeria, indústria alimentària, fins a animació i salvament de persones accidentades. De tot s'ha pogut veure a l'estand del Saló de l'Ensenyament. També ha resultat innovadora la manera de presentar totes aquestes activitats. 4 pantalles gegants que han permès veure en detall el que s'anava mostrant als diferents espais d'exhibició. Tanmateix, a través de l'app de la formació professional, les persones assistents han pogut descarregar tota la informació. Finalment, cal destacar l'actitud i la visibilitat que ha significat la presència dels alumnes i del seu professorat. Tothom ha treballat amb il·lusió per poder mostrar tot el que la formació professional aporta al desenvolupament personal, a la formació i a l'ocupació laboral.